Benvolguts veïns. Enguany, un any més, la vila de Cardedeu ha viscut la seva festa major, organitzada per diverses entitats i col·lectius que, com sempre, l'hem fet possible des del voluntariat. Després de les queixes rebudes i desacords manifestats per alguns representants polítics sobre el funcionament de la festa major, es va voler presentar i llegir un manifest per part de diverses associacions i entitats singular. I col·lectius del teixit associatiu de Cardedeu per respondre a les queixes rebudes i defensar el model i el funcionament de la festa major i del seu esperit. Ha estat el fruit de la dedicació d'esforços i hores de centenars de veïns de Cardedeu que hi hem treballat per oferir una proposta àmplia, variada, engrescadora i festiva. Estem ben convençuts que és i ha de seguir sent una festa participativa, oberta i ben viva, del poble i per al poble. El model de festa major de Cardedeu és de base popular, des dels seus orígens fins a l'actualitat. El que és ara, la major part del seu contingut, ha anat sorgint de l'emprenedoria cultural del teixit associatiu local. Sortosament, excepte en períodes d'excepcionalitat com la postguerra, les festes majors d'aquest país són tradicionalment així. Així mateix, la Festa Major de Cardedeu s'ha organitzat sempre des dels col·lectius i entitats, i no pas des de l'Ajuntament, com malauradament acaba passant en molts pobles on no hi ha aquesta empenta. Les entitats i col·lectius que organitzem la Festa Major de Cardedeu, des del voluntariat, trobem que les columnes d'opinió de diversos partits polítics que s'han publicat aquest darrer mes a la premsa local són una falta de respecte a tot el que acabem d'exposar. Posem de manifest el flagrant desconeixement del que és i com funciona la Festa Major de Cardedeu per part d'alguns partits polítics que fins i tot en alguns casos formen part de l'equip de govern. És deplorable que hi hagi càrrecs públics que tinguin sense fonaments les males llengües. Ofereixen una visió distorsionada de la realitat, ja sigui per desgastar el govern com per difondre explicacions estereotipades que no s'ajusten a la realitat i prenen un caire malintencionat contra el conjunt de veïns que organitzem desinteressadament la Festa Major. Òbviament, el pressupost de l'Ajuntament dedicat a la Festa Major es destina íntegrament a la programació. També els beneficis del servei de barra i dels diversos serveis, com les parades gastronòmiques de la carretera de Cànoves, es destinen a reforçar el capital destinat a aquesta mateixa programació i a l'activitat cultural local. No ens considerem separatistes, sinó poble actiu. Després de llegir el manifest públicament, se n'ha entregat una còpia a l'alcaldessa, a la regidora de Cultura i als portaveus dels grups polítics de l'Ajuntament.